120.000. Aquest és el número de microplàstics que un adult pot ingerir a través de l'aire, l'aigua i el menjar en un any. I aquesta xifra només anirà en augment constant. Aquestes partícules de menys de 5 mil·límetres provinents del plàstic són part del contaminant més abundant de la Terra i poden arribar a la majoria d'òrgans, convertint-se en un problema de salut pública, també degut a la seva dificultat en la detecció a les persones ateses. Incluso en nuestro cuerpo se han encontrado en la placenta, la sangre o los pulmones, por ejemplo. En estudio con células y animales se puede ver que los microplásticos causan inflamación, estrés oxidativo y alteraciones del sistema inmunitario. Pero aún no sabemos exactamente los efectos a largo plazo en la salud humana. I aquí és on infermeria també hi té molt a dir, perquè el futur del planeta també es cuida des de la infermeria, perquè cuidar de pacients, cuidar de persones o cuidar de la població també implica cuidar l'entorn on estan vivint. De fet, les infermeres podem ser i hem de ser agents de transformació davant de la crisi ambiental. Y organismos como el Lancet o el Programa para el Medio Ambiente de la ONU ya dicen que los microplásticos son una carga para la salud global. Vine a la jornada del 27 de novembre a l'Auditori del COIP. Comptarem amb ponents de la Universitat de Barcelona, la Fundació CRAM, la Societat Espanyola d'Endocrinologia Pediàtrica, IES Global, l'Institut de Ciències del Mar, ReZero i Science for Change, entre d'altres. Us hi esperem!